Hola i benvinguts. Avui ens posem mans a l'obra amb una tècnica que és or pur per a qualsevol entrevista de feina, el mètode STAR. Penseu-hi com una mena de navalla suïssa per respondre a aquelles preguntes que de vegades ens deixen en blanc. Vinga, comencem. Segur que a tothom li sona aquesta escena. L'entrevista va bé, hi ha bona connexió, tot sembla anar sobre rodes, i de cop i volta, l'entrevistador es reclina una mica i llança la pregunta que ho pot canviar tot. I comença així, oi? Amb aquesta frase que pot glaçar la sang. Explica'm alguna vegada que. I a partir d'aquí pot venir qualsevol cosa. Que vas tenir un conflicte, que vas afrontar un repte impossible, que vas cometre un error. És el moment de la veritat, on s'ha de demostrar el que s'ha fet, però amb fets. Perquè, siguem sincers, respondre bé és complicadíssim. Aquestes preguntes tan obertes són una autèntica trampa. És molt fàcil començar a divagar, anar-se'n per les branques, perdre's en detalls inútils, o encara pitjor, acabar la resposta i que no quedi gens clar quin valor es va aportar realment. Però, i si existís una manera d'evitar tot aquest caos? Una mena de fórmula per estructurar la resposta perfecta i anar directe al gra, amb confiança? Doncs sí, existeix, i es diu STAR. Fixem-nos un moment en la definició. No diu que sigui un truc, no. Diu que és una eina fonamental i estratègica. Això vol dir que és un sistema, un marc de treball pensat per agafar les nostres experiències i transformar-les en respostes que convencen de debò. Molt bé, doncs anem a veure com funciona. STARR, com ja us podeu imaginar, és un acrònim. Cada lletra és un pas, una peça clau per construir una resposta que sigui sòlida com una roca. Anem a desmuntar-lo. Comencem amb la S de situació. La paraula clau aquí, i vull que us quedi gravada, és breument. No es tracta d'explicar la història de l'empresa des de la seva fundació. No. Només el context necessari per entendre el repte. On, quan, amb qui. Un parell de frases i llastos. Després ve la T de tasca. Una cop plantada l'escena, aquí definim la missió. Quin era l'objectiu concret? Què s'esperava de nosaltres en aquell moment? Això serveix per enfocar la història i deixar clar quin era el nostre paper. I ara, atenció, perquè arribem a la part més important de totes, la A d'acció. A l'entrevistador no li interessa tant el que va fer l'equip en general. Vol saber què va fer la persona que té al davant. Quines passes concretes s'han seguit? Com es va razonar? Aquí és on es demostren les habilitats de veritat. I això ens porta a un punt que és absolutament vital. Cal parlar en primera persona, sempre. Jo vaig analitzar les dades, jo vaig proposar una nova solució, jo vaig implementar el canvi. És el moment d'apropiar-se dels èxits. I per tancar el cercle de manera brillant, la R de resultat. De què serveix explicar una acció espectacular si no sabem quin va ser l'impacte, què es va aconseguir, quin va ser el final de la història? I si es pot donar una dada, un número, un percentatge, la resposta passa de ser bona a ser memorable. D'acord, ja tenim les 4 peces del trencaclosques. Situació, tasca, acció i resultat. Però el mètode STAR és molt més que una simple llista de passos. Quan s'aprèn a utilitzar bé, provoca una transformació. Només cal veure aquesta comparació. A l'esquerra, la resposta típica sense estructura. Una explicació una mica caòtica on no queda clar el punt. A la dreta, el resultat d'aplicar STAR. Una història. Una història clara, directa i que demostra competències reals. La diferència és la nit i el dia. Aquesta frase ho resumeix perfectament. Aquest és el veritable poder del mètode STAR. No només ajuda a respondre una pregunta, ens converteix en narradors eficaços de la nostra pròpia trajectòria professional. Tant, la conclusió és clara. Aquest mètode aporta una estructura que ens salva de divagar. Permet posar el focus sobre habilitats concretes amb exemples reals. Demostra l'impacte positiu que hem generat. I potser el més important de tot, en transformar fets en històries ben explicades, la confiança augmenta de manera espectacular. I acabem amb una pregunta, una reflexió final. Amb aquesta eina a la mà, la qüestió ja no és com sobreviure a la pregunta de l'entrevista. La pregunta, ara, és una de molt més potent. Quina és la millor història professional que tenim per explicar?